Senyor Jordi de Manuel, mantenidor d'aquests Jocs Florals, membres del jurat, professors, mestres, pares i alumnes, molt bona tarda. Avui celebrem en goig els nostres 42è Jocs Florals, certamen literari, anomenat també Jocs de la Gaire Ciència. A causa de la pandèmia que s'ha instal·lat a tot el món, ens hem vist obligats a canviar la presentació d'aquests Jocs Florals, com era habitual de celebrar-ho al Teatre Foment Mataroní de la nostra ciutat. Hem aprofitat les tècniques apreses durant el confinament per a poder treballar i relacionar-nos amb les noves tecnologies. Aquest acte cultural, datat de l'any 1393, sota la protecció del rei Joan I de Catalunya i Aragó, és un certamen literari per a premiar el gènere poètic. És la festa de la poesia, amb els lemes d'amor, pàtria i fe, temes que volem gravar al cor dels nostres alumnes. S'atorguen els premis següents: la flor natural a la millor poesia d'amor, l'englantina, premi a la millor poesia de pàtria, i la viola, premi als valors espirituals. És la festa més important que celebrem a l'Escola El Turó. És un acte cultural que ens arrela a la terra on vivim, que ens ajuda a construir i millorar el país. La nostra llengua és mil·lenària. Des de Ramon Llull, passant per Jacint Verdaguer, podríem anar citant poetes i escriptors fins a l'actualitat que han escrit en llengua catalana. A la nostra escola, els Jocs Florals varen començar el 1980 amb un jurat de qualitat que el senyor Jaume Colomer ens va organitzar i esperonar a celebrar. A l'Escola El Turó hem posat des de l'inici l'esforç i el desig d'aprendre i millorar la nostra llengua i aquest signe d'identitat. És l'expressió del pensament. És un acte cultural que ens arrela a la terra on vivim, que ens ajuda a construir i millorar el nostre país. Llengua i cultura són els distintius de la personalitat catalana. Cal, doncs, treballar força perquè Catalunya gaudeixi de llibertat, benestar i de pau. Dintre de poc s'obrirà la plica. Felicitats a tots els guanyadors i a tots els alumnes per l'esforç i la il·lusió que hi heu posat, a l'equip que ha fet de jurat, a mestres i professors, a les muses inspiradors d'aquest certamen, a tots els pares i familiars que ens acompanyeu. I a vos, senyor Jordi de Manuel, moltes gràcies per fer-nos l'honor de presidir aquesta festa dels Jocs Florals de la nostra escola com a mantenidor. És un honor de tenir entre nosaltres a un professor i escriptor català, doctor en biologia i professor d'ensenyament secundari, guanyador de Premi Barcanova, qui ha publicat novel·les de narrativa infantil, juvenil i per adults, guanyador del Premi Pere Calders en prosa el 2002, membre de la Societat Catalana de Ciència, Ficció i Fantasia. Per tot això i molt més, gràcies, moltes gràcies per acceptar d'estar amb nosaltres. I acabo amb unes estrofes de Jacint Verdaguer com a homenatge a un gran poeta recreador de la llengua catalana, explicant com era el mestre que li va ensenyar les primeres lletres i ens recorda la importància d'ells en les nostres vides. Jo tenia 5 anys, anava a estudi en un humil poblet de Folgueroles. Amb els pobres esplets, digne preludi, portava sota el braç les beceroles. El mestre era un vellet. Sa barretina més llarga era bon tros que sa ciència, més. Quina font tan pura sa doctrina, quin mirall tan hermós sa consciència. Bona tarda. Queden inaugurats els 42è Jocs Florals de l'Escola El Turó.